Cada hivern, els carrers de Benicarló homenatgen a un fruit de la terra saludable i saborós que adopta 1000 formes distintes i fa gala d'una qualitat única en el món, la carxofa. La demostració gastronòmica de la Festa de la Carxofa atreu a milers de locals i visitants per tastar un mosset d'este tresor de la província de Castelló, que és també una forma de vida a la comarca. Fins març, els restaurants de Benicarló oferiran menús a base d'este producte amb denominació d'origen protegida. I ara es comencen les jornades, els menús de la carxofa. Al restaurant tenim carxofes en angules, les carxofes a la planxa i se demanen sempre, durant tot l'any, però ara en estos dies més. Hasta el postre porta carxofa. Hi ha xàxer de carxofa, que està boníssima, els pastissells de carxofa, tot. És l'única denominació d'origen que hi ha en Espanya de carxofes. La denominació d'origen abarca quatre termes: Penyíscola, Càlig, Vinaròs i Benicarló, però el centre neuràlgic de la carxofa és Benicarló. Aproximadament cultivem entre 5 o 6 milions de quilos de carxofes, però en denominació d'origen se n'etiqueten 1,5 milions de carxofes, perquè són les excel·lents, les que tenen el foraet al centre, com podeu veure aquí en la piràmide. Ja fa més de 20 anys que a Benicarló es va començar a treballar per la denominació d'origen i les festes de la carxofa. El guardó Carxofa d'Or 2016 reconeix la tasca dels fundadors. Tindre un producte de qualitat així a Benicarló va ser un treball de fa molts anys. És molt compacta, té un sabor diferent, és redoneta, té el clotet ahí. L'especial no se pot dir, només que quan la proves fas, oi, esta és la de Benicarló.